per fer possible aquesta conferència col·loquial. Igualment, m'agradaria felicitar a l'amic i company Francesc Martínez, director de la revista Papers de l'Horta i de Quaderns de l'Horta, i la felicitació no només és per aquestes publicacions, sinó perquè fa poc més d'una setmana va estar triat com a president de l'Institut d'Estudis Comarcal de l'Horta Sud. Va ser una molt bona elecció i esperem que així sigui. I així mateix, el reconeixement a Josep Sorribes, autor del Quadern de l'Horta, amb el títol que es correspon al de la present convocatòria, la regió metropolitana de València, quin model de governació. La Fundació, des del seu origen, du al seu ADN la preocupació pel territori, la necessitat de que la comarca no es veguera ofegada social, cultural, econòmica, administrativament, etc. per la gran ciutat, per València, que es convertira en la porta falsa. Sempre hem demanat l'establiment d'estructures supramunicipals i autonòmiques des de les quals fer possible una governació el més adient possible. Fins ara parlàvem de mancomunitat, àrea metropolitana, província i diputació. Josep Sorribes es planteja una nova via, la regió metropolitana de València. A més, compartim allò que diu a l'inici del seu treball. El nostre major repte col·lectiu continua estant en el pla de la cultura territorial, social i política. Aquesta preocupació ja neguitosa per a la Fundació l'ha reflectida en actuacions i publicacions. Així, el 2 d'abril de 2009, en aquest mateix lloc, conjuntament amb la Mancomunitat de l'Horta Sud, presentàvem un DVD amb el Pla Estratègic Metropolità, el futur de la comarca de l'Horta. En aquest acte intervingué Josep Vicent Boira i Alfons Brenat. En 1998, dirigit i coordinat per Pasqual Hernández Cebrià, es publicà el llibre L'Horta Sud en el horizonte del 2015. Al meu parer es tracta d'un bon estudi, amb propostes molt interessants, però, malauradament, ha estat un estudi totalment desaprofitat. Des que l'any 2006 iniciaren la publicació de Quaderns de l'Horta Sud, fins ara s'han publicat 7 números, dels quals 4 han estat dedicats als temes del territori. Els altres 3, un, si no recordo mal, a l'associacionisme, un altre serveis socials de la comarca i un altre la situació de la indústria en la comarca. Els 4 va ser en el 2008, estigué dedicat a l'anàlisi de la mobilitat a l'àrea metropolitana de València, el cas de l'Horta Sud, realitzat pel professor Josep Vicent Boira i Evarista Oliver. En el 2009, per tant, des del 2008 fins ara, en el 2009, els professors Pedro Rubio, Daniel Molero i Josep Lluís Gisbert es presentaren un treball sobre els antecedents i referències per a una planificació estratègica metropolitana. En el 2010, encara que des d'una vessant econòmica, també se n'ocupaven d'allò que li dona nom a la comarca, amb un treball titulat Economia insostenible i destrucció de l'horta. Treball del professor José Luis Miralles. Enguany, el treball de Josep Sorribes, que és el que esta nit ens convoca. Moltes d'aquestes publicacions les tenen tots vostès allà a la cita en una tauleta, perquè si algú vol agarrar alguna d'aquestes publicacions, les té al seu abast. Per a la Fundació, el territori i la seva bona governança continuarà sent preocupació prioritària, raó per la qual, de bona gana, acollim la proposta de Josep Sorribes. Ens aprestem al seu estudi i consideració i a l'hores d'ara només ens queda parar l'orella per tal d'escoltar els experts. Bona nit. En primer lloc, gràcies a José Luis i al Club Diari Levante per organitzar aquest acte. Jo vaig a ser el més breu possible. Vaig a parlar un poc de la revista Papers de l'Horta i què significa Papers de l'Horta. És una revista que es va fundar en 1994 quan la fundació s'anomenava Fundació Caixa Torrent, que la presidia Josep Ferrismà. I fins ara ha tingut 2 directors. En un primer període, entre el 94 i el 2002, ha sigut Vicent Moscà, que actualment és també director de Saó.
i a partir del 2003 em vaig fer jo càrrec de la direcció. Per entendre un poquet Papers de l'Horta cal veure també un poquet quins són els antecedents. Els dos antecedents immediats d'esta publicació són la revista L'Horta, que dirigia Josep Maria Soriano Bessó entre el 78 i el 82, i el setmanari Set dies de la comarca, que dirigia Rafa Cerveró, i en la qual també Josep Ferrís i algun membre d'esta audiència, com Joaquim Planells, que el tenim així, estaven també involucrats en aquest projecte. Són tres publicacions, i ara ve Papers de l'Horta, en una línia editorial, com ha comentat Alfred, de reivindicació de la comarcalitat, de la reivindicació d'una comarca metropolitana que comparteix algunes coses amb València i amb l'Horta Nord i que no vol ser absorbida per València i que pateix també les externalitats i els serveis molestos de la ciutat. I aquesta reivindicació ve des del tardofranquisme fins a l'actualitat, que ara ho encapçala fonamentalment la Fundació de l'Horta Sud i altres entitats com és l'Institut d'Estudis Comarcals i la mateixa Mancomunitat de l'Horta Sud. La línia editorial ja l'ha definit i sobretot la revista, que com us ha dit Alfred, la teniu ahí fora, però jo us presento la portada, l'última que hem fet, i d'alguna manera el que tracta és de reivindicar els valors identitaris de la comarca. Ja no només l'idioma, que és important, que està escrit en valencià, íntegrament en valencià, sinó els valors, diguem-ne, de paisatges, de patrimoni, de la cultura, tota l'economia, etc. Tot allò que representa, que li dona personalitat a la comarca. Les seccions defineixen aquesta línia editorial, com la secció de la Fundació, que a banda de parlar de les activitats de la Fundació, també parla del Museu Comarcal de l'Horta Sud, que també gestiona la Fundació de l'Horta Sud en consorci amb altres entitats, la Mancomunitat, l'Ajuntament de Torrent, etc. I també una secció molt interessant que ha desaparegut era la secció de caça, en la qual se feia un reportatge divulgatiu històric de cada poble de la comarca, que són 20 pobles, Torrent com a ciutat principal, i que al final, quan acabarem el cicle de 5 pobles, editaren un llibre que es diu Mirades a l'Horta Sud, que també teniu així, en la qual estan reproduïts els 20 articles que parlen d'aquestes 20 poblacions. I últimament hem introduït també les seccions identitàries, com a associacions de la comarca, que diu també que és una secció dins la revista, però que realment la informació associativa de la Fundació Horta Sud la du la revista Papers Associatius de l'Horta Sud. Una altra revista que fem, que està coordinada per Julio Huerta i Carles Puig, i que és un mensual i que ha complit en un any 10 anys, també, Papers Associatius de l'Horta Sud. I finalment també hem introduït altres elements com papers d'història, que necessitaven també un poquet de forma divulgativa explicar alguns aspectes de la història de la comarca, el patrimoni de l'Horta Sud i els paisatges de l'Horta Sud, que a pesar de ser una comarca molt degradada, encara conserva paisatges molt bonics, com els paisatges de la Marxal, els paisatges de l'Horta, del regadiu, etc. I l'última fase va ser en 2006 amb la creació de quaderns, que és un suplement de 12 pàgines monogràfic que tracta un tema exclusiu realitzat per un especialista en el tema. Sempre hem tingut la sort i l'oportunitat d'escollir els millors especialistes en la matèria. Ja ho ha comentat Alfred i no me vaig estendre més. Jo l'últim que tinc que dir és que l'últim quadern l'ha fet l'amic Josep Sorribes, que és segurament, i segurament no, és el major expert en temes de problemàtica metropolitana de l'àrea de València i jo crec que ell ens explicarà millor que ningú més què significa tot això. Bé, li dono la paraula a ell. Moltes gràcies. Bé, ara no sabia que no m'agrada estar segur, però abans d'alçar-me volia dues coses. Una, agrair a tots, al Bulo Diari de banda, a la Fundació de l'Horta Sud, a tots els que han interessat a mi. És un plaer sempre estar així en aquesta sala, siguin molts o siguin pocs, és igual. Tant se va. Eixa una, perquè a més ho penso sincerament, no és perquè de greu. L'altre és que un petit error, que no té importància, però aquest quadern no és meu, és a dir, és com diu la bibliografia, hi ha dos cites,
hi ha una cosa antiga de l'any 99, meua, en unes jornades d'estudis regionals, on ja dia el que vaig dir avui, fa 14 anys, o 13. I l'altre, un article conjunt amb Joan Romero, que és que en el número 68 de Mètode, que es deia el territori valencià després de la crisi, planificació i gestió, fer valdre el sentit comú. Aleshores jo vaig enviar l'article a la redacció, vaig posar una nota. La primera part d'aquest article és conjunta amb Joan Romero, per raons normals, el que va fer la maquetació s'ho menjà. Aleshores jo vaig dir a Romero, dic, escolta, me sap mal, perquè ha sortit això com si fos meu i és meu sols la darrera part, la primera és conjunta. De fet, a més, fou un treball discutit, fou realment de dues coses que ell deia, és igual d'importància. La veritat és que tant no té importància, ja que a mi m'agrada sempre que les coses queden per el que són. Per tant, d'aquest treball, que sapigueu tots que a partir de la pàgina 8, crec que és recollida exclusiva meua, i per tant jo a Romero no té la culpa de cap bestiesa que ho va dir, però, efectivament, quan ens comencem a desenvolupar, per tant, això és meu. I a més posava una nota, un 2. Ha quedat un article únic, i la cloenda, i la cloenda és execu amb Joan Romero, perquè és de justícia de raó i, de companys, aquestes coses se fan, suposo que és normal. Bé, això era bàsicament les dues coses que volia dir, i una tercera, i ara me'l sé, en la qual volia fer un comentari a una de les coses que ha dit Francesc.